Bona tarda a tothom. Comencem així l'acte institucional a memòria de les víctimes de l'Holocaust. En primer lloc volia presentar-los les persones que són a la taula. La persona que està més enllà és el senyor Hermann Hohenreiner, testimoni supervivent del Porrajmos. Ja saben vostès que amb aquest nom es coneix l'Holocaust en romaní. Després hi ha la il·lustríssima senyora Ada Colau, alcaldessa de Barcelona, és complicat sempre, l'honorable senyor Raül Romeva, conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, i la senyora Marta Simó. Demanaria en primer lloc al senyor Romeva si ens podia dirigir unes paraules. Moltes gràcies a tothom, excelentíssima alcaldessa, il·lustríssims diputats i diputades, amigues i amics, en definitiva, autoritats diverses, membres del cos consular. Moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. M'agradaria començar dient-los bona tarda, dient-los Erev Tov, dient-los Lax Dives, perquè crec que avui tenim la responsabilitat enorme, com cada any, malauradament, de fer un homenatge i un acte de memòria a totes aquelles víctimes de l'Holocaust. I això no és un fet específic de característiques úniques o de característiques singulars. És una responsabilitat compartida que ens obliga totes a fer de mirall on es puguin reflectir totes aquelles realitats, on es puguin projectar totes aquelles experiències humanes de patiment, de dolor i d'expressions que en definitiva són el símbol d'allò que anomenem el mal. És per això que la memòria de l'Holocaust, i aquesta és d'alguna manera la raó per la qual entenc que aquest acte està més justificat que mai, i ho seguirà sent, volem fer un homenatge a les víctimes de l'Holocaust, a la memòria d'aquestes persones, a la memòria col·lectiva, com un deure i com una responsabilitat, no d'un determinat grup, no d'una determinada religió, no d'una sola col·lectivitat, sinó universal, global, de tothom, en tant que és un deure de la humanitat, és un deure dels éssers humans, és un deure dels humans, en definitiva. La sentim com a pròpia i això és el que fa que ens hi sentim implicades i implicats. L'Holocaust, ho hem dit, però convé recordar-ho, convé no perdre-ho de vista, és un genocidi singular i universal. I és aquesta raó per la qual cap persona al món avui es pot declarar al marge d'aquesta realitat. L'impacte moral d'aquest fet fa que ningú pugui ser-ne aliè al patiment de les seves víctimes, indiferent a l'expressió del que va significar la voluntat destructiva dels qui el van dur a terme. I és, per tant, el nostre deure com a catalans, però sobretot, fonamentalment, és el nostre deure com a humans. Fer aquesta reflexió, fer aquest homenatge, retre aquestes paraules, aquests moments, aquests records, repeteixo, no només a les persones que individualment ho reclamen, ho mereixen, els ho devem, sinó perquè col·lectivament hem de ser molt conscients que allò va ser un avís, un senyal universal al qual hem d'estar permanentment, constantment amatents. Per tant, moltíssimes gràcies per la seva presència, moltíssimes gràcies, òbviament, als ponents i a les autoritats que ens acompanyen i també al presentador que conduirà l'acte. Moltes gràcies. Ara voldria demanar-li a la senyora Simó que ens dirigís unes paraules. Ella és sociòloga de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre d'un grup de recerca d'aquesta mateixa universitat i, entre moltes altres coses, és investigadora del International Holocaust Remembrance Alliance. Ella ens dirigirà unes paraules sobre el passat, el present i el futur de la memòria de l'Holocaust. Honorable senyor Raül Romeva, excel·lentíssima senyora Ada Colau, senyor Hermann Hohenreiner, senyors i senyores, moltes gràcies per haver-me convidat en aquest acte perquè per mi té un significat extraordinàriament especial, ja que forma part
de la meva dedicació professional, acadèmica, però també vital. Tot i que no és sovint la meva preferència, permeteu-me que, degut a que no voldria excedir-me en el temps que tenim i el fet que hi ha traducció simultània, pràcticament llegiré la conferència. Avui commemorem que fa ja 71 anys, el dia 27 de gener de 1945, les tropes soviètiques alliberaven el camp d'Auschwitz. Un complex que contenia 3 camps principals i 39 subcamps. Els principals recollien les diferents funcions del sistema concentracionari nazi. Auschwitz I, com a camp de concentració, Auschwitz II a Birkenau era el camp d'extermini i Auschwitz III, conegut com Buna a Monowitz, era el centre de treball esclau i seu del conglomerat d'empreses químiques IG Farben, entre elles noms força coneguts avui com BASF, Bayer o Agfa. En paraules d'Anatoly Shapiro, l'oficial al comandament de l'Exèrcit Roig, els seus homes li van pregar que els deixés marxar perquè no suportaven veure l'horror que se'ls obria als seus ulls. Aquest horror ens va deixar les següents dades. A Auschwitz van ser assassinades, segons les últimes investigacions de Franciszek Pipa, aproximadament 1.100.000 persones, és a dir, el 90% de les persones que hi van arribar. D'aquestes, 960.000 eren jueus, provinents de tota Europa, incloent Grècia. Essent la nacionalitat més nombrosa, els de 450.000 hongaresos que van ser assassinats en 3 mesos a l'estiu de 1944. La pel·lícula El fill de Saül, que encara es pot veure avui a casa nostra, és una de les obres que ens permeten acostar-nos una mica, intuir l'infern de la destrucció del ser humà i la voluntat del nazisme per fer-los desaparèixer. Mai, però, serem capaços ni d'imaginar el que van patir les víctimes. La resta de persones assassinades foren 70.000 presoners polítics, en la seva majoria polonesos, 19.000 gitanos, 11.000 presoners de guerra soviètics i altres persones marcades i condemnades pel règim nazi, com foren els testimonis de Jehovà i els homosexuals. Entre totes aquestes persones i en el còmput total del nombre de víctimes durant l'Holocaust, vull fer menció extraordinària dels nens. El règim nazi va assassinar aproximadament 1,5 milió, dels quals 1 milió foren nens jueus, desenes de mils gitanos, 5.000 i 7.000 foren nens alemanys del programa T4 d'eutanàsia i alguns nens polonesos i soviètics morts juntament amb els seus pares en accions de repressió. Apuntar aquí que l'assassinat dels nens acostuma a ser un indicador de genocidi, ja que l'objectiu de fer desaparèixer tot un poble es fa atemptant contra les seves generacions futures. Però avui no voldria parlar de números, sinó de nosaltres i de la nostra memòria. I sobretot de la memòria i el record que ens cal per ser capaços d'honorar totes les persones que van tenir una destinació tràgica comuna, però que, per altra banda, foren totes individus únics. Cal retornar la dignitat a cada persona que fou reduïda a un nombre i oferir-li un lloc per ser recordada. Projectes com els de les Stolpersteine, les primeres de l'estat espanyol que es van posar en abast l'abril passat, en són un bon exemple. D'aquí que el títol de la conferència, que l'estructuraré en 2 eixos, un eix temporal, passat, present i futur, i un eix espacial, que va des d'una perspectiva universal a una perspectiva local. Deixeu-me, per tant, fer un petit recorregut de com la memòria i el coneixement sobre l'Holocaust i altres víctimes de la persecució nazi ha anat caminant. Però abans voldria fer un incís per indicar què vull dir quan parlo d'Holocaust i altres víctimes de la persecució nazi. No entraré aquí en l'ús dels diversos termes com Shoah, Porrajmos, genocidi del poble jueu, perquè això donaria per tota una altra conferència. Jo faig ús del terme Holocaust ja que provinc d'una educació anglosaxona. L'Holocaust per mi és, doncs, la persecució i l'assassinat sistemàtic burocràticament organitzat d'aproximadament 6 milions de jueus pel govern nazi i els seus col·laboradors entre 1933 i 1945. A més, durant l'Holocaust, els nazis també varen perseguir altres grups per diferents raons. La primera, per raons també racials i considerats inferiors, entre els que es trobem els gitanos i que van convertir també després en un genocidi.
En aquesta categoria es van incloure els discapacitats i els eslaus, principalment polonesos i soviètics. La segona per raons religioses, com els testimonis de Jehovà. La tercera per raons d'orientació sexual, principalment homosexuals. I l'última per raons polítiques, comunistes, socialistes i els republicans espanyols, especialment, entre altres. Dit això, situem-nos en el passat. Primer de tot, dir que la memòria de l'Holocaust és el que es considera en el món francòfon com una qüestió socialment viva, és a dir, qüestions on es confronten valors i interessos carregades per les emocions i sovint sensibles políticament, o que comporten característiques importants pel present que compartim i pel futur comú. És important tenir en compte que la construcció de la memòria i el coneixement de l'Holocaust depèn molt del rol que va jugar cada país durant la Segona Guerra Mundial, el règim nacionalsocialista i l'Holocaust. Però no només d'això, sinó de la manera en què cada govern, per una banda, i la seva població per l'altra, es va enfrontar al seu passat i com després van tomar la seva responsabilitat vers la seva història de memorialització i de cultura de la memòria. I, per tant, de transmissió i ensenyament de la mateixa. Donaré alguns exemples. Així ens trobem que França, el propi govern, fou per una banda combatent però també per l'altra col·laborador i que en la seva població hi havia tant víctimes del genocidi com víctimes de la persecució política. Però també va haver-hi botxins, va haver-hi col·laboradors, testimonis passius i, per altra banda, els resistents. En un primer moment, aquesta memòria es va centrar única i exclusivament en el rol de la resistència i els combatents polítics, que van passar a formar part de la natació de l'heroïsme de la resistència com a identitat nacional. Ni la col·laboració i, per tant, responsabilitat del règim de Vichy en la deportació de jueus i amb el règim nazi, ni la singularitat de l'Holocaust foren presents en la seva memòria fins quasi bé als anys 90. La tendència era considerar l'Holocaust només com un tema alemany, més tard jueu, però no com un tema francès i propi. O Alemanya, on la memòria del que va succeir va acabar ràpidament als tribunals de Nuremberg i gràcies a la Guerra Freda en el Pla Marshall. No fou fins als anys quasi 70 que amb el judici a Eichmann, els judicis de Frankfurt i més endavant la sèrie nord-americana Holocaust obren de nou la memòria de l'Holocaust en l'Alemanya occidental i amb ell el concepte de consciència i responsabilitat històrica i la necessitat d'ensenyar-lo. I els països neutrals, com per exemple Suècia i Suïssa, on la memòria de l'Holocaust només la conformava la bondat d'ajuda dels seus habitants, però no en canvi ni la política d'asil, o bé la col·laboració econòmica amb el règim nazi, o bé el saqueig d'obres d'art o altres béns. No fou fins al 1998, on a Suècia, preocupats per un augment dels grups neonazis, decideixen fer una enquesta als estudiants de 16 anys i veuen astorats que el coneixement sobre l'Holocaust era pràcticament nul. Això va provocar la conferència a Estocolm, seguida de la declaració i la creació de la Task Force, ara anomenada Holocaust Remembrance Alliance, on hi ha 31 països membres de ple dret i 10 d'observadors. Ara és una entitat supragovernamental que vetlla per l'ensenyament, el record i la investigació sobre l'Holocaust, els 3 pilars bàsics de la transmissió de la memòria. I tots aquells països que passaren després a la influència soviètica, on les víctimes no podien publicar les seves memòries i si ho van fer van patir persecució i ostracisme, com és el cas de Vassili Grossman, autor del Llibre Negre juntament amb Ilya Ehrenburg. A més, no podia haver singularització entre els grups assassinats, sinó que tots tenien una única categoria, la de víctima soviètica. Les autoritats comunistes van promoure una interpretació heroica de la resistència tal com es va fer a França, però aquí, a més, l'antisemitisme va crear l'estereotip del jueu no combatent, poruc que inclús va aconseguir no anar a l'exèrcit roig, sinó que fou evacuat. Malauradament, encara avui, aquest estereotip perdura. Apuntar aquí que dels 6 milions de jueus assassinats, 5 milions i mig provenien d'aquests països, per tenir en compte de quina magnitud de silenci estem parlant. I finalment l'estat espanyol. La Guerra Civil espanyola va acabar just en el moment que s'inicià la Segona Guerra Mundial. Tant l'Alemanya nazi com l'Itàlia feixista van intervenir-hi de la part dels nacionals, mentre que la Unió Soviètica ho feia en favor dels republicans. Dues de les moltes conseqüències de la guerra foren
l'exili de quasi mig milió de republicans a França i el deute de Franco a Hitler per la seva ajuda. Aquests dos aspectes afecten totalment la categorització encara ara acceptada d'estat neutral. Per una banda, aproximadament 10.000 espanyols van esdevenir víctimes del nacionalsocialisme i per l'altra, el govern franquista va esdevenir col·laborador del règim nazi. Entre altres accions, l'enviament de la Divisió Azul amb més de 45.000 combatents al front de l'est, l'enviament de més de 10.000 treballadors a l'Alemanya nazi, alguns dels quals ho feren a monòbits, el comerç de matèries primeres essencials en la indústria de guerra, el tractament arbitrari en el pas de frontera pels Pirineus d'aquells que volien arribar a l'estat espanyol, els quals molts foren retornats a França condemnant-los a una mort segura i el que es pogueren quedar foren condemnats al silenci i en molts casos despresos de la seva identitat a través de les conversions al catolicisme. Un exemple, el cas de la Dori Sonheimer, aquí present. Finalment, l'acolliment de nazis en territori espanyol durant i després de la guerra. El 1941 hi havia més de 30 delegats consulars i 11 agències consulars, així com uns 100.000 alemanys que hi residien. El 1944 i fins al final de la guerra arriben més de 2.000 nazis, entre ells personals de frontera, desertors de la Wehrmacht i col·laboradors francesos i belgues que en un primer moment foren internats en el camp de Miranda d'Ebro, per cert, dissenyat el 1937 amb l'ajuda de Paul Winzer, cap de la Gestapo a l'estat espanyol, sota el model del camp de concentració de Sachsenhausen al costat de Berlín. En els documents que vaig trobar als arxius de l'International Tracing Service es detalla que dels 4 països on van anar a parar nazis, Portugal, Suècia, Argentina i l'estat espanyol, aquests 2 últims només entregaren als països aliats el 50%, permetent així la resta viure amb impunitat i sovint amb l'ajuda de les autoritats i de l'Església Catòlica que els va proporcionar noves partides de naixement, com és el cas del nazi belga Léon Degrelle. Gràcies a la Guerra Freda i al contracte que es va signar amb el que aleshores president dels Estats Units, Dwight Eisenhower, el 1953 el règim franquista va poder crear el mite que l'estat espanyol havia estat neutral i que inclús havia ajudat els jueus i també que la seva col·laboració amb el règim nazi només era per la seva intenció de lluita contra el comunisme i el bolxevisme. Com a molts d'altres països, qualsevol referència específica sobre l'Holocaust era absent. Ja en el moment de la transició de la dictadura cap a la democràcia, la memòria històrica va quedar enterrada en el que es va anomenar el Pacte de l'Oblit. No calia, doncs, parlar de les víctimes del franquisme, ni de la col·laboració del règim amb l'Alemanya nazi, tampoc dels 10.000 republicans als camps nazi, i pel que fa referència a la memòria en relació a la població jueva, doncs no calia tampoc el record dels 100.000 jueus que van lluitar a les brigades internacionals, res de les memòries creuades amb els republicans en els camps de concentració francesos de Gurs i Ribesaltes, cap memòria, tampoc, dels jueus amb nacionalitat espanyola i nascuts a l'estat espanyol que van acabar als camps d'extermini. Aquest període de total oblit només té una excepció, el paper que va jugar l'amical de Mauthausen i el llibre de Montserrat Roig com els únics que van mantenir viva la memòria dels deportats republicans. Situem-nos ara al camí que recorre la transmissió i educació sobre l'Holocaust un cop aquest entra a formar part del currículum en l'ensenyament. Això ens portarà al nostre present. Aquests són els objectius. Primer objectiu, ensenyar l'Holocaust com un fet singular. Calia, doncs, conèixer els fets històrics, mostrar les atrocitats, la violència del nazisme i especialment el genocidi dels jueus d'Europa, tant en els camps de concentració com en els camps d'extermini i més endavant, després de l'obertura i la caiguda del mur dels arxius soviètics, l'Holocaust anomenat per bales a mans dels Einsatzgruppen en els antics territoris de la Unió Soviètica. El centre d'estudi foren principalment les víctimes. És aquí on té cabuda el testimoni com a eix central de la memòria. Segons Annette Liviorka, existeixen 3 fases dels rols i les imatges del testimoni de l'Holocaust. Primer, els testimonis que ens van deixar aquells que no van sobreviure, però que van aconseguir enregistrar les seves experiències. La segona es centra en el judici d'Eichmann, com el portador d'Eichmann, quan les històries dels supervivents van esdevenir la imatge del testimoni com a portador d'història. I la tercera, el que ell anomena l'era dels testimonis, quan van esdevenir figures importants en l'espai públic. I per això
ara encara podem fer ús d'aquests testimonis com a part integral per aprendre què va ser i què va significar l'Holocaust. Gràcies, senyor Höhlenreiner, per estar aquí amb nosaltres avui. El segon objectiu és la necessitat d'encarar les ideologies i els règims totalitaris a Europa, així com altres genocidis. Aquesta és una aproximació més comparativa i analítica. La idea, però, no és fer una comparació des del punt de vista de més o menys gravetat, sinó per poder donar un reconeixement mutu a cada persona que ho ha patit. Sovint és fàcil caure amb la provocació del que s'anomena la competència de víctimes. Conèixer els diferents conceptes de genocidi, crims contra la humanitat i crims de guerra donaran la justa mesura d'aquest reconeixement. En tercer lloc, conèixer quins foren els mecanismes psicològics i socials que van fer possible l'Holocaust, sobretot des del punt de vista del que anomenem ordinary people, concepte creat per Christopher Browning sobre un batalló de policies alemanys que només sota el concepte d'obeir ordres i sota pressió del grup capturaven i assassinaven jueus a Polònia. També a Polònia fou un revulsiu el llibre de Jan Gross, Veïns, on detalla l'aniquilació de tota la comunitat jueva del poble de Lledwawne en mans dels polonesos. Aquest fou un punt d'inflexió en la societat polonesa i en la seva memòria de l'Holocaust. Juntament amb aquest concepte hi trobem també el de la banalitat del mal de Hannah Arendt en el judici d'Adolf Eichmann i que ens porta a la mateixa conclusió. Aquests dos conceptes formaran més endavant part de les tesis de Zygmunt Bauman de que l'Holocaust fou un producte de la societat moderna, la qual encara manté les mateixes estructures avui i pel que episodis com aquest es podrien repetir. Al contrari d'aquestes tipologies, però, hi trobem els justos entre les nacions. Títol que atorga el Yad Vashem a tots aquells gentils que, posant en perill la seva pròpia vida, van poder salvar vides jueves. En favor de Polònia, dir que també és el país que ostenta més justos. Irene Sendler n'és un exemple. És aquí on la dimensió universal de l'Holocaust ens acosta a l'àmbit local, ja que ens increpa a pensar quin rol va tenir cadascú i les conseqüències d'aquesta decisió. Quart objectiu, i molt concretament el relacionat entre memòria i història, cal tenir en compte el que ens diu Traverso. En aquest diàleg, la història intenta normalitzar la memòria en emmarcar-la dins d'un relat més general i global. Per la seva part, la memòria pretén singularitzar la història en la mesura que és indiferent a les reconstruccions de conjunt i és escassament procliu a les comparacions, contextualitzacions i generalitzacions. Per altra banda, i segons Halbach, nosaltres no recordem sols, sinó amb l'ajuda dels records dels altres. Els nostres records es nodreixen dels relats contats per altres i es troben inscrits en relats col·lectius que es reforcen amb commemoracions i celebracions públiques. Però això és problemàtic, ja que és impossible trobar una memòria, una visió i una interpretació úniques del passat compartides per tota una societat. Haurem de permetre, doncs, el respecte i la cabuda de totes i cada una d'aquestes memòries. Finalment, un últim objectiu és el de poder utilitzar el coneixement i aprenentatge sobre l'Holocaust com a eina per promoure respecte universal per la democràcia i els drets humans, però sobretot conèixer les conseqüències de la manca de democràcia i de drets humans. Casos com la tragèdia que viuen els refugiats avui a casa nostra ens recorda la conferència d'Evian, per cert, una bonica població balneària a França, on l'estiu de 1938 es van reunir 32 països durant 9 dies per discutir què feien amb el problema dels refugiats jueus alemanys. El resultat de la qual fou que, tot i que tots els països van expressar compassió per la situació dels refugiats, només un únic país va acabar acceptant-lo, la República Dominicana. Evidentment, aquesta resposta va permetre al govern alemany dir amb enorme plaer, i cito, que sorprenent, que tot i que els països estrangers han criticat Alemanya pel seu tracte amb els jueus, resulta que cap d'ells els hi vol obrir les portes. La justificació de la solució final estava servida. Altres exemples d'avui els tenim amb les noves propostes de legislació, com la recent votada llei a Dinamarca, de confiscació dels béns dels refugiats i la limitació del reagrupament familiar, o bé la proposta de deportació dels criminals estrangers a Suïssa, o la legislació discriminatòria sobre les poblacions gitanes arreu d'Europa. Pel que fa als delictes d'odi i discriminació, avui, segons la FRA, que és la European Union Agency for Fundamental Rights, ens trobem amb els següents atacs: antisemitisme,
que en les últimes dades del 2014, tant els insults com els atacs físics, tant a persones com a institucions, ha augmentat dramàticament, sent en alguns països inclús el doble de l'any anterior. A més, l'intent de rehabilitar o trivialitzar l'acció d'algun dels règims col·laboracionistes del règim nazi, juntament amb l'augment de l'extrema dreta, comporta un augment del negacionisme. També tenim l'augment del racisme, essencialment i especialment en persones amb descendència africana. Tant el vell racisme, fruit del passat colonialista, com fruit de la por a l'altre per motius econòmics. L'homo i la transfòbia. En aquest cas, tot i que molts països han fet un bon progrés en combatre la seva discriminació, en d'altres existeix uns altíssims nivells d'estigma i intolerància, a més d'alts nivells de discriminació reflectits en la manca de legislació per protegir-los. La islamofòbia. També s'està vivint un augment en islamofòbia, sovint expressada com que l'islam suposa totalment els valors europeus de democràcia i secularisme, tot ignorant les realitats de les comunitats musulmanes. L'augment en l'extremisme i violència de moviments islamistes és sovint manipulada per descriure tots els musulmans en general com que no són capaços d'integrar-se i, per tant, que són una amenaça. Gitanos i nòmades, en la majoria dels països membres, segueixen marginats en àrees com educació, treball, habitatge i salut. La gran majoria no tenen accés als serveis socials bàsics, degut a que no estan empadronats o que no tenen document d'identitat. Existeixen també encara segregacions a les escoles i, sobretot, casos de violència racial entre les forces de seguretat. En favor, cal dir que s'han adoptat noves mesures i possibles plans d'acció en els 28 països per a la seva integració. Refugiats, exiliats o altres immigrants. Tal com ja hem dit, segueix l'augment d'aquest col·lectiu, principalment provenent de Síria, Àsia i Àfrica, el que provoca l'intent d'arribar-hi a través del Mediterrani. Frapant és l'exemple de l'organització no governamental catalana Open Arms, que fa 2 dies es va poder veure en el documental Tukima, emès a TV3. I, evidentment, la conseqüència de les lleis esmentades. Finalment, l'augment dels partits populistes xenòfobs. En les últimes eleccions al Parlament Europeu del maig del 2014 es van poder veure en molts d'aquests partits la seva retòrica antiimmigrant i xenòfoba i en alguns casos racista. El model multicultural el consideren perillós i indesitjable. Malauradament, l'augment d'aquests partits, inclús el partit més votat en alguns països, és un fet. Cal recordar aquí que el govern nazi fou elegit democràticament i que el genocidi estava avalat legalment per lleis aprovades al Parlament. Què podem fer, doncs, de cara al futur? I amb això acabo. En paraules de Reyes Mate, pensar la realitat tenint en compte l'Holocaust significa no confondre la realitat amb la facticitat. La facticitat és la part del passat que ha triomfat i ha arribat fins a nosaltres. Però de la realitat també en forma part allò que va poder ser i que va quedar eliminat. Els sense nom, els perdedors, els esclafats, els oblidats. La memòria obre expedients que la política instrumentalitza, que la ciència dona per explicats o que el dret arxiva. La memòria, però, té permís per reobrir-los quan la injustícia passada no hagi estat reparada. Per tant, i tal com diu la frase escollida aquest any per l'Holocaust Memorial Trust Day d'Anglaterra i que sempre seguim des del grup Exili, Deportació i Holocaust, us voldria encoratjar a alçar-vos i a parlar alt. L'Holocaust ens ensenya que el silenci i la indiferència en la cara de la discriminació i l'odi permet que la persecució tingui arrels i acabi en la destrucció de l'altre. Tal com diu Albert Einstein, el món és un lloc perillós per viure no per a aquells que fan el mal, sinó per a aquells que s'asseuen i permetin que passi. No ens podem quedar només en un acte commemoratiu i ritual d'un dia. Cal que aquest record el treballem, que aquesta memòria es converteixi en coneixement i transmissió. Serà aquest record i aquest reconeixement el que ens permetrà estar alerta i atents de qualsevol símptoma que pugui atemptar contra els drets fonamentals de qualsevol persona, de qualsevol poble, de qualsevol col·lectiu o grup i poder preservar-ne la llibertat i la igualtat. Moltes gràcies. Molt bé, després d'aquesta excel·lent conferència de la senyora Simó, és el moment del testimoni, el moment que el senyor Hermann Hohenreiner ens dirigeixi unes paraules. El senyor Hohenreiner, Mano Hohenreiner,
Va néixer l'octubre del 33 a Hagen, Alemanya, de pare romaní i de mare jueva. Al març de 1943 va ser deportat al costat de la seva família a Auschwitz-Birkenau, on s'hi va estar un temps, fins al 44, on el van transferir a Ravensbrück, un altre camp de concentració. Finalment va ser portat a l'hivern d'aquell any a Sachsenhausen, on després, a l'encabat de la guerra, l'atzar i la determinació li va salvar la vida. Voldria que el senyor Hohenreiner ens dirigís unes paraules. Moltes gràcies. Ich komme von München. Wir waren 1943 sind wir nach Auschwitz gekommen. In Kinderwagen mit 40, 50 Personen und sind nach Auschwitz langsam hingekommen. Hin und da sind sie mal stehen geblieben mit 20 oder 100 Kilometer. Cada 100 quilòmetres obrien, regaven amb manguera, hi havia la gent, que tothom feia les seves coses allí, i així, en 8 o 7 dies vam arribar a Auschwitz. El meu pare, els meus oncles estaven tots a l'exèrcit, però els van ser classificats perquè eren gitanos, alguns no van sortir mai de Múnich, i després els van llicenciar de l'exèrcit, van arribar a Auschwitz, i a Auschwitz a cada un li van gravar el número com si fossin animals. El meu número 3625, aquí el veuen, aquest és el número aquí, com a nen, i jo tenia 9 anys, i el que ja vaig haver de veure, la gent gran, va ser tan greu, que això no es pot imaginar el que vam viure a Auschwitz. I els meus pares eren a l'exèrcit. Un dels meus oncles havia sigut oficial de la Primera Guerra Mundial. Vam arribar a Auschwitz, se van posar el número, un oficial polonès, i després vam ser deportats a Birkenau. I a Birkenau ens van portar als barracons i amb els nens alguns es morien i eren portats a la càmera de gas i havíem d'acumular els morts tan alts com un barracó i cada dia hi havia malalties com tifus i altres malalties i queien víctimes i no podem oblidar el que van perpetrar els nazis. Una cosa així no s'havia vist mai. I he d'explicar una altra cosa. Ja feia uns mesos que hi érem i quan el crematori treia fum deien ara arriben els romanís que els ficaven a la cambra de gas. Arribaven, no havia ni res, ja se'ls ficava a la cambra de gas, eren cremats i diuen, bé, els cremava sistemàticament, en massa. Vam patir molt. També nosaltres. Després vaig fer la marxa de la mort com a nen. Cada 5 quilòmetres, quan qui no podia caminar més, se'l matava amb un tret. Se'l deixava a la neu, se l'estirava i quan s'aixecava se'l disparava. I explico un cas on vaig ser jo. Va ser un professor jueu amb el seu fill i vam caminar, va arribar un de la SS, es va mirar el jueu i estava al costat seu, tenia el 08, va obrir la boca i va dir 2 bales és massa, amb una n'hi ha prou. El va ficar l'arma a la boca i va disparar, ara no sé si era el pare o el fill, se li va desfer el cap. I després mirava així i van continuar, com si fossin animals. No us ho podeu imaginar el que vam haver de patir a la marxa de la mort. Res per menjar, res per beure. Va ser absolutament terrible que amb 9 anys tota la nostra família eren marxants de bestiar. El meu avi havia tingut l'ordre del mèrit i a Auschwitz, quan sortia fum per la xemeneia, feia pudor de carn humana. Tot això són fets el que jo he vist.
Und dann der Plake Badic, I das waren el Plake Badic, que això eren polonesos, no sé d'on, que de nit anaven pels barracons i agafaven les joves gitanes i jueves i se'ls emportaven al lloc de comandament. Després a Auschwitz va ser tan terrible que ja no puc explicar correctament. Els SS i també les SS estrangeres, no només les alemanyes, eren assassins. Tractaven la gent com si fos porqueria. Era terrible el que vam haver de veure. I també els romanís. Aquells ja els tenien en compte, com si fossin uns porcs, com el bestiar, els portaven directament a la cambra de gas i els mataven directament. És impossible d'imaginar què és el que això va representar. I els SS. I a Sachsenhausen he d'explicar una cosa, i el meu pare, també els meus oncles, i les últimes 7 setmanes els van obligar a reclutar per les SS, i quan va haver-hi la crida va anar cap a mi, i l'home de les SS ja l'està mirant, i m'agafa i diu, i és el meu fill també, i sóc jo, i el meu pare, que portava l'uniforme dels SS, el van apallissar fins a deixar-lo mig mort, perquè sabien que el meu pare sabia que es mataven si m'enduien, i les últimes 6 setmanes el van reclutar per les SS. Això és la cosa més roí que podien imaginar-me, que fessin això les últimes setmanes. Bé, va ser terrible. I no ho puc explicar perquè ja em venen les llàgrimes. No hi havia res per menjar. La gent gran i els SS anaven pels barracons, agafaven les nenes joves, gitanes i jueves, i les emportaven al lloc de comandament. Una tia que havia robat no sé què, la van ficar en una nevera com a conillet d'Índia, s'hi va passar 8 dies i també va sortir del camp de concentració. És impossible d'explicar, i també les pel·lícules, tot això és impossible de transmetre el que vam haver de viure. I he de dir una vegada més, els romanís ni se'ls preguntava, aquests se'ls ficava directament a la cambra de gas, i vam tenir sort perquè el meu pare havia estat a l'exèrcit, els meus oncles també, si no tampoc no hauríem sortit vius. I després, si em sembla que ho he dit, els van ser reclutats a les SS les últimes 4 setmanes com a carn de canó. I les pallisses que els hi van donar. També van haver de treballar a la pedrera. Els romanís, jueus, no tenien res per menjar i només amb fuetades, i a Auschwitz els gitanos i els jueus els hi posaven allí, ja només hi havia musulmans que estaven, eren només carn i ossos, només ossos i pell i ossos. Tot això que dic és la pura veritat. I després a la marxa de la mort vaig caure en basca i em van trobar uns... Vam posar en un carruatge on hi havia dones malaltes, i jo vaig treure la fotografia del meu pare, que era de militar. Això els francesos que em van rescatar em van dir que estripés la fotografia i van veure que vaig arrencar a plorar, i això va ser el pitjor, perquè el meu pare estava allí com a militar. És a dir, el que també van fer, això és inhumà, i els nens petits, descalços, a formar de matí a les SS a les 5 de la matinada amb una neu així. A Auschwitz era increïble, o sigui, havien d'anar al lavabo, la gent gran ja hi arribava, els deien, queien i es morien, i tenien diarrea. Bé, estava ple de tot allò.
les galledes i després el menjar, i no era menjar, ens donaven menjar podrit. Això no pot tornar a passar, i tot i això torna a haver-hi a Alemanya filonazis. És molt terrible. I després vaig ser a França i com que era alemany mai vaig dir, ja no em podia dir el meu nom perquè els francesos deien que era alemany i després em mataran. I mai vaig dir, vaig estar 2 anys i mig a França, vaig ser en una clínica nerviosa, hi havia uns francesos que m'han salvat la vida, això no ho oblidaré mai, i a la clínica hi havia un presoner francès, i a mi em va donar electroxocs 7 o 8 vegades, que apareixia tot arreu, sempre em deia alemany, alemany, i una vegada em vaig poder escapar, em va agafar, em va portar amunt, em va maltractar de manera increïble, i quan arribava un professor, quan estava, si hi hagués arribat un professor allà a la clínica on estava, ja m'hauria mort. Va ser terrible. I tots els morts que hi havia, i les xemeneies feien pudor. I després he d'explicar una altra cosa, després havíem de treballar, i vaig passar per davant, hi havia una casa vella, amb un gran gos, i el gos em bordava i l'SS el vaig veure dintre, no vam veure el gos, on hi vaig agafar el menjar al gos i vaig menjar el que havia de menjar el gos. I després de sobte va sortir l'SS i em va dir, fora, desapareix. I que no em matés és un miracle, perquè m'hagués menjat el menjar del seu gos, però el gos no va fer res. És absolutament horrible. La marxa de la mort, res per menjar, res per beure, i els cops que ens donaven, i com havíem d'acumular els morts, nens petits, havíem de fer-ho amb 10 i 11 anys. I només teníem ossos a les mans. Va ser terrible. No es pot explicar. És realment impossible. És increïble el que vaig haver de passar. I tots els nens gitanos alemanys, els meus pares havien estat a l'exèrcit, els meus oncles, i les últimes 4 setmanes van haver d'anar a la SS. Això va ser el més ruï que van fer els alemanys a Sachsenhausen. No sé si ho he explicat, i quan hi havia la crida va arribar el meu pare, i això no ho oblidaré mai, i em va dir, i el meu pare el van apallissar gairebé fins a deixar-lo mort, perquè va dir, on va el meu fill també hi vaig jo, però encara havia de lluitar contra els russos. A un oncle el van disparar els russos, no hagués tingut el número gravat, l'haguessin matat, i el meu pare també. El número va ser la seva salvació. Però de nit, els SS eren només els alemanys. Després posaven amb les jueves i amb les gitanes. I el doctor Mengele, que era el metge que feia assajos, em van posar unes injeccions a la dreta i a l'esquerra. També era un assassí en massa. És el pitjor que hi havia. En aquell moment no ho sabia, hi havia recipients de vidre, ara ho sé. Hi havia pulmons i fetges, i el barracó 27 els havia de portar allí. I deia, què hi ha aquí? I tot això eren cors, fetges, ho havia de portar allí. I també hi havia un presoner allí, i el vaig posar allí i va dir, ell ni m'ho va dir, era un jueu, em va dir. Bé, no podia dir el que era. No sabia què hi havia allí dintre. Fetges, pulmons, i després el Mengele, i això ho puc dir, agafava els nens gitanos del segon o tercer pis i allí feia saltar els bessons gitanos i després els tornava a cosir. I sempre reia. Aquest només reia.
Ja, und dann bin ich nach Frankreich I gekommen després und vaig arribar a França da haben die mich befreit. i em van alliberar. Però Das kann man gar nicht sagen, was da és die Menschen increïble mitgemacht haben. el Nicht que han bloß hagut die per on Roma, que han de passar la gent. die vernichten wollen. Gitanos, jueus, totes les races els volien exterminar i ara els tornem a tenir aquí. Meine Eltern nicht mehr gesehen, mein Vater nicht mehr gesehen. Els meus Und pares no ganz els vaig tornar a alleine veure, durch den estava Wald. sol Wollte ich immer mal pel abhauen. bosc, Dann hab ich gedacht, wenn ich només durch den volia Wald sortir i abhaue, pensava si dann m'escapo finde ich pel gar bosc nicht durch, ja finde ich nicht, no finde trobo el ich camí. nicht. Ich wollte ein paar Mal abhauen. Ist Algunes nicht vegades gegangen, weil ich hauria Angst hatte, im Wald d'escapar, alleine però no zu- podia ser perquè tenia por de perdre'm al bosc. In Auschwitz I a Auschwitz war das Wasser Typhuswasser. Der, wo l'aigua era aigua amb getrunken tifus. hat Typhus gekriegt. Qui Wir bevia Kinder haben aigua alle agafava Wasser getrunken, tifus. wir haben Tots els nens bevien Aber wir haben das aigua, Wasser però getrunken. se'ns Aber prohibia, wochen però haben wir Typhus bevíem i al cap gehabt. d'una setmana estaríem tifus. Dass wir da noch durchkommen sind, das ist Que ja encara wunderbar. ho superéssim, és un miracle. Ja, sowas darf nie mehr kommen. Sí, una cosa així no pot tornar a passar, el que hem hagut de viure. Ni jo no, sinó els russos, tots. Zigeuner, alles Gitanos, jede tots. Rasse haben die verfolgt. Van perseguir totes les races. Ich kann das gar nicht. Ich kann Bé, gar nicht mehr erzählen, weil ja es no so puc mir explicar-ho ist. més Und perquè em fällt poso mir molt gar nicht nerviós, ein. ja no se m'acut res més. Unmöglich, was ich mir da És mitmache. increïble el que vaig haver de Die superar. SS haben die Schuhe putzen müssen, wenn sie nicht gescheit putzbar waren. Les haben wir SS, mit si no enllustrant bé les sabates ens donaven de puntada al cul. Und wenn sie durchgegangen sind, I quan oder passaven, wenn Offiziere gekommen sind, die quan Baracken veien links und rechts, oficials da keiner raus i mirava els durfte. barracons a dreta i esquerra Das waren ningú no das podia waren sortir. Volk für sich, ne? Den Eichmann habe ich gesehen. Jo vaig veure l'Eichmann, Der war auch da in també estava allí, també va passar allí una vegada. In Sachsenhausen. I a Das war auch Sachsenhausen das schlimmste Lager mit. va ser el pitjor, un dels pitjors camps era Sachsenhausen. Da haben sie es ja alle totgeschlagen. Und die Ärzte També els waren mataven a so schlimm. tots i els metges eren dolents, no només el Mengele, també els altres metges. Zahnärzte, die waren alles, Dentistes. das war mehr davon. Era una gent assassina. Ja, dann der Aufstand. Després Da hat's geheißen, va haver-hi una das war die revolta. letzten 6 Wochen, wo wir in Les Auschwitz últimes 6 waren, setmanes que vam ser a hat Auschwitz geheißen, es Parade deia 1, 2, 3, del barracó 1, 2, 3 a la cambra de gas. I un oficial de bloc li va dir al meu pare i als meus oncles ara es ficaran tots a la cambra de gas i el meu pare i el meu oncle i alguns van dir ara intentarem trobar un ganivet i l'agafarem i l'últim barracó era el 27 també i aleshores van dir s'ha acabat, si no avui ja no hi seríem aquí i per què ho han fet? Encara no ho sé. Si no, tots haurien anat a la cambra de gas. La meva àvia, les meves ties, les cosines, totes van ser assassinades, com a nens. Una tenia 7 anys, l'altra 8, només perquè érem gitanos. I com, no sé, va ser un miracle que no anéssim a la cambra de gas. I els cops que ens donaven. I els experiments que feia el Mengele amb nens, perquè feia amb els nens gitanos i jueus, ja feia experiments amb els ulls, perquè, com he dit, amb els gitanos ja, els romanís ja com a porcs, com a bestiar, els portaven directament a l'escorxador. Tot això no pot tornar a passar. És una cosa increïble. No podíem beure aigua. L'aigua bevíem de la mà i no teníem res per menjar. Bé, no se m'acut res més. Moltes gràcies, senyor Hohenreiner, pel seu testimoni. Dono la paraula ara a l'excel·lentíssima senyora Ada Colau, alcaldessa de Barcelona.
No és fàcil parlar ara, després del testimoni del Herman. Molt honorable conseller, autoritats, senyora Marta Simó i Herman i representants de les entitats de memòria i dels col·lectius de víctimes. Ens trobem avui aquí per recordar, encara que no sigui fàcil, però per recordar i per parlar i per no callar, igual que vam fer també ahir al Parlament de Catalunya. Molts dels que estem avui aquí estàvem també ahir. Aquest acte ha de servir per preservar la memòria dels milions de persones que van ser assassinades per pertànyer a una ètnia, cultura, creença política o religiosa minoritzada, per ser jueus, per ser gitanos, per tenir capacitats, orientacions o identitats sexuals diferents d'aquelles considerades per un grup dominant com a normatives o normalitzades, com si la normalitat en l'ésser humà existís i no fóssim en realitat tots diferents. És cert que al segle XX van produir-se altres genocidis que no podem oblidar, a l'antiga Armènia, a Ucraïna, a Cambodja, a Ruanda, masses vegades, a masses llocs, però l'Holocaust representa un cas extrem per la seva dimensió, abast i per la seva racionalitat tècnica. Abans la Marta Simó ens en parlava. L'experiència dels camps d'extermini no pot, doncs, reduir-se a un esdeveniment històric, sinó que és un fet ontològic que ens interpel·la, que ens interroga sobre l'absència de límits en la crueltat quan deixem de reconèixer en l'altre a un ésser humà. Els conferenciants, els que han intervingut abans, com Marta Simó i com el Herman, ens han posat de manifest, de forma clara, rotunda, la importància del testimoni del record dels i les supervivents. El testimoni i el record de la Shoah, del Porraimós, de tants altres col·lectius massacrats, sacrificats a l'altar de la raça i la nació, són la nostra millor arma per evitar que torni a passar. I per tant, el record, i segurament és una de les coses més importants a reiterar un dia rere un altre, el record no és només un acte de justícia, que també, sinó que esdevé també una obligació ètica, un imperatiu moral, tal com expressava l'autor Primo Levi quan escrivia en el seu testimoni a escriure després d'Auschwitz, deia: «No és lícit oblidar, no és lícit callar. Si nosaltres callem, qui parlarà?» Una pregunta senzilla, però que de forma contundent ens interpel·la al llarg de la història. Tenim, doncs, l'obligació de recordar perquè no torni a repetir-se, de mantenir viu el testimoni d'aquelles persones que ens ensenyen fins a on podem arribar a deshumanitzar-nos, fins a on pot arribar a conduir-nos una política que s'ha dissociat dels valors de la il·lustració, fins a quin punt la vida d'una persona pot quedar-se reduïda a un número tatuat al seu braç a l'espera del torn per ser sacrificat. L'Holocaust va ser una màquina brutal de deshumanització de les víctimes a qui se'ls negava la més mínima condició humana, però també de deshumanització dels carcellers i de tota una societat que ho va permetre. De fet, també recordem com a la dictadura argentina es referien a aquells que miraven per la finestra, los que miran por la ventana. Per aquesta raó, el treball que realitzeu els amicals, així com les diferents comunitats que veu ser víctimes de l'Holocaust per preservar la flama del record, és més necessari que mai. En un món on els vells fantasmes del passat poden tornar a rebrotar en la forma de populismes xenòfobs, replegaments identitaris i deshumanització de l'altre, és més necessari que mai recordar no només l'Holocaust, sinó les causes que van permetre la seva existència. I la nostra obligació específica com a institució, com a Ajuntament, com a Generalitat, com a Govern de l'Estat, com a qualsevol institució que es vulgui dir democràtica, és obrir les escoles, els mitjans de comunicació, els equipaments culturals per fer possible aquesta transmissió del testimoni, perquè les noves generacions no oblidin que a Europa persones i pobles, com el jueu, com el gitano, van ser quasi exterminats en nom de la puresa racial, perquè el record ens serveixi de guia perquè mai més torni a repetir-se. A l'acte d'ahir també
vam recordar la importància d'Europa i la vergonya que suposa les condicions amb què estem rebent els milers de refugiats i refugiades que fugen de les guerres de Síria, Àfrica i Àsia Central. I és que Europa va néixer com un somni igualitari sota la premissa que mai més tornessin a repetir-se els errors del passat. Per aquest motiu, no podem permetre'ns una Europa que giri l'esquena al patiment humà. Ara més que mai, cal reivindicar una nova Europa més solidària, més oberta i construïda des de la fraternitat. Però, per sort, no només tenim el record de l'horror, de l'Holocaust i d'altres genocidis, sinó que tenim l'exemple brillant, càlid, de molts i moltes que no es van rendir, que no es van resignar. També tenim avui l'exemple de molts i moltes que no es resignen. De fet, quan veiem els estats que de forma vergonyosa des d'Europa miren cap a una altra banda o intenten mirar cap a una altra banda mentre nens, nenes, persones grans moren a les costes d'Europa davant de la indiferència dels estats, hi ha herois i heroïnes com els de Proactiva, els companys de Badalona i com tants altres activistes de tantes ONGs que van i se la juguen per salvar la vida humana, que no miren per la finestra, sinó que actuen. Ells i elles del passat, com el mateix Herman, i com els activistes també per la vida, pels drets humans, per la democràcia d'avui, tots ells i elles són el nostre exemple i des de les institucions també intentarem estar a l'alçada. Sempre ens hem de dir cada dia que hem de poder fer més. Per defensar la vida i la dignitat humana hem de poder fer molt més. Moltes gràcies. Per cloure aquest acte té la paraula l'honorable senyor Raül Romeva, conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència. Moltes gràcies per permetre'm cloure com a mínim aquestes reflexions i sobretot cloure aquest homenatge. Fa efectivament 71 anys que en parlem i no sé quants més n'haurem de parlar, però tants com calgui en parlarem. Des de la vessant de qui en fa una reflexió i qui la contextualitza en el marc, en el moment, en les necessitats actuals, com ha fet perfectament també la professora Simó, però especialment també des de l'experiència, des de la vivència, des del patiment, com ha fet l'amic Hollenreimer, i també des de la responsabilitat institucional, com ha fet l'alcaldessa. I per tant, fa molts anys que en parlem i en seguirem parlant, perquè és bo que en parlem. Perquè és bo que parlem de les víctimes de l'Holocaust i seria molt bo que poguéssim parlar-ne individualment de cadascuna d'elles, de cada història, de cada vivència, de cada esperança, de cada drama personal. Perquè l'Holocaust, i ho recordava molt bé la professora Simó, no és un fet estadístic, no és una qüestió numèrica, tot i que és absolutament esfereïdor saber que 2 de cada 3 jueus europeus van ser exterminats, tot i que és colpidor fer memòria que es va cometre el genocidi de 6 milions de jueus i mig milió de gitanos, tot i que, com tantes vegades citem i tantes vegades més haurem de recordar, ens deia Anna Frank, 1,5 milió de nenes i nens jueus van ser assassinades. No és una qüestió de números, però els nombres diuen molt, diuen massa del que ha passat. El centre de l'Holocaust va ser cedit, s'ha reiterat i ho hem de recordar, va ser negar la categoria de persones a una part enorme de la població europea, tractar-les bàsicament no com a humans, deshumanitzar-les com a pas previ a l'extermini. Ho hem dit, es diu, s'explica, s'escriu, però no n'hi ha prou. No n'hi ha prou. En molts dels testimonis directes de l'Holocaust, i penso especialment en l'obra extraordinària de Primo Levi, molts i moltes hem arribat precisament a aquestes vivències gràcies als testimonis coratjosos, valents, compromesos, dolorosos de gent com Primo Levi o com avui hem escoltat l'amic Hollenreimer, hi ha aquest element precís de deshumanització.
Ens ho va recordar també el professor Robert Wistrich en el Seminari Internacional sobre l'Antisemitisme, que es va celebrar a Barcelona. L'antisemitisme és una obsessió letal. Primo Levi, que segueix, i ho recordava també l'alcaldessa, en el Lager va ser cridat com a químic que era per un oficial alemany, també químic. I recorda Primo Levi que aquest oficial, que uns anys abans posem per cas en un congrés internacional de químics, l'hauria mirat com es mira una altra persona, potser amb simpatia, potser amb antipatia, potser fins i tot amb indiferència, però en tot cas com a un igual. Allà, enmig del camp d'extermini d'Auschwitz, el va mirar literalment com una cosa, com un animal, perfectament reflectit en les paraules de Hollenreimer, com un ens profundament diferent, en qualsevol cas, no com una persona, com alguna cosa no ben bé humana. I és aquest procés de deshumanització de l'altre, de la negació de caràcter de persona, el que va fer imprescindible, abans del genocidi nazi dels jueus, de la Shoah, del genocidi nazi dels gitanos, del Porrahmos, és aquest pas el que hem d'aconseguir evitar abans. És aquest pas el que s'ha d'evitar des de l'inici. El contrari de la deshumanització és, precisament, el recordatori del caràcter humà de les víctimes i, per tant, la memòria de tot allò que les feia tan humanes com nosaltres, és a dir, iguals. Les històries de vida, les obres memorialistes, els diaris escrits en el gueto o en la clandestinitat, les fotografies concretes de persones concretes, ens recorden que les víctimes no sempre havien dut l'uniforme humiliant dels presoners i no eren un número tatuat al braç, com ens ensenyava el Herman. Eren persones arrencades d'una vida com la nostra, per ser dutes literalment fora del món, fora d'aquest món, amb unes regles diferents, llunyanes sobretot a una llei moral, a tota llei moral. Recordar les víctimes jueves i gitanes vol dir humanitzar-les. Per això avui seguim fent aquests actes. La memòria de l'Holocaust té imprescindiblement una tasca preventiva, ho hem dit, s'ha explicat, s'ha reivindicat, s'ha reclamat i jo ho subscric. Vol dir mantenir enceses les alarmes per evitar tota repetició, encara que sigui parcial. Per això cal recordar un element essencial i que algunes i alguns considerem fonamental. El camí des de la vida normal fins als camps d'extermini va tenir en la història moltes estacions. No es va passar en un instant d'un lloc a l'altre. Hi ha un procés gradual d'exclusió, de marginació, de generació d'una opinió pública hostil, que van avançant pas a pas. Per això cal eliminar la discriminació, l'exclusió, el boicot contra qualsevol comunitat, jueus, gitanos. Qui avui no té en estima el poble jueu com a tal, o el poble gitano com a tal, és que no ha entès res d'Auschwitz, de la Shoah, del Porrahmos. Les alarmes no se'ns han de disparar davant de l'últim d'aquests recorreguts, el que porta del gueto al Lager. Se'ns ha de disparar molt abans. Quan comença el procés, quan es genera la literatura racista i antisemita, quan s'estableixen lleis racials que exclouen, quan es trenquen els vidres de les botigues i es cremen els llibres de les sinagogues. Si s'espera activar les alarmes a que arribi l'últim tram d'aquest procés, malauradament ja és tard, ja és massa tard. I avui l'antisemitisme o l'antigitanisme, entre molts altres, estan més estesos del que la gent creu. Fa 71 anys sí, però això és actual, això és present, això és real. No cal dir que una persona jueva ha de poder viure sense patir rebuig social a França, Argentina, Israel o a Catalunya. Una persona gitana ha de poder viure sense sofrir refús social a Hongria, Itàlia, Romania o a Catalunya.
La memòria de les víctimes de l'Holocaust es fa contra alguns grans enemics que cal combatre. El primer, naturalment, i faig meves totes i cadascuna de les paraules de la professora Simó, l'oblit. L'oblit. Que els fets siguin esborrats a la història, com si les víctimes no haguessin existit mai, però tampoc els botxins. És quelcom que cal combatre. Per evitar caure en l'oblit, el govern, aquest, també el local, ha de continuar fent les tasques que s'han estat fent fins ara i ampliar-les, amplificar-les, multiplicar-les. Suport a les exposicions de l'Amical de Mauthausen, per exemple, o inauguracions com les que s'han fet sobre la Shoah o de la Fundació Baruch Spinoza, en aquest mateix palau, aquí mateix, o l'altre, l'Ajuntament de Barcelona, però també l'exposició de Porrasmos de la Fagic al Parlament o l'exposició de la Benai Beriz a la Casa Lijalde, per posar uns pocs exemples. Òbviament hi ha un altre adversari tan greu i tan preocupant com el primer, que és el revisionisme, la confusió, l'intent de presentar uns fets d'una manera que negui l'essència. O pitjor, que els converteixi gairebé en fets anecdòtics i, per tant, pràcticament inexistents. Però també hi ha encara un altre adversari que és molt present entre nosaltres i d'aquest ens n'hem d'advertir d'una manera molt especial, que és la banalització. Cada vegada que algú fa servir l'Holocaust o el nazisme com a terme de comparació que utilitza com un insult contra persones de les que discrepa, a qui en realitat està insultant és a les víctimes reals del nazisme, a les víctimes reals de l'Holocaust. I és davant d'elles i de la seva memòria que, permeteu-me que faci, demanem perdó. Per aquestes banalitzacions, quan es produeixen, quan es toleren, quan es permeten. I cal mantenir ferm el compromís de lluitar contra elles, de combatre-les. De la mateixa manera que ens hem d'escarrassar contra el revisionisme o contra l'oblit. Per cultivar les capacitats humanes, la teòrica política Martha Nussbaum enalteix les emocions polítiques. Permeteu-me una petita nota personal i demano disculpes, però que sí que em lliga el judaïsme i el poble jueu. La meva dona i jo tenim 2 fills. El nen es diu Noah. Li vàrem posar un nom hebreu, bàsicament perquè teníem també aquesta complicitat. A tots ens cal reconèixer a nosaltres mateixos la petjada i el bagatge de la cultura jueva. El reconeixement positiu de les identitats jueva i gitana és clau per lluitar contra la judeofòbia, l'antigitanisme i tots els altres prejudicis. Perquè el racisme antigitano, l'antisemitisme o qualsevol altre prejudici que conduïren al Porrasmos o a la Shoah avui segueixen sent persistents. La història de les 2 grans minories d'Europa, el poble jueu i el poble gitano, sempre estaran imbrincades en la nació catalana, i això ho sabem, i d'això n'hem de fer bandera positiva. La diversitat és l'essència de Catalunya i d'Europa, i és avui més necessària que mai. Hi ha avenços a Catalunya, és cert, però encara resta camí per ser un país a l'alçada europea en memòria de les víctimes de l'Holocaust. Per això el Govern de Catalunya endegarà, i simplement és un recordatori, noves polítiques públiques, implementant l'article 40.8 de l'Estatut de Catalunya, que diu, i cito perquè és fonamental recordar-nos-ho, cada dia els poders públics han de promoure l'erradicació del racisme, de l'antisemitisme i de la xenofòbia. Aquest és el nostre mandat, aquesta és la nostra obligació, aquest és el nostre deure. I acabo, l'historiador Tony Judt, en un escrit de fa uns anys, analitzant la famosa obra d'Hannah Arendt, Eichmann in Jerusalem, la banalització del mal, fa un matís que trobo plenament pertinent en un acte com el d'avui. I amb la presència d'un testimoni com el del senyor Hermann Hollenrein, gitano alemany i supervivent de Porrasmos. Judt diu, i cito textualment, sí, efectivament, el mal del darrer segle va agafar la forma d'un intent alemany d'exterminar els jueus. Però la qüestió no és només sobre Alemanya, ni tan sols únicament sobre els jueus. No és ni tan sols una qüestió europea,
tot i que va passar aquí. Aquesta problemàtica, el mal totalitarista, el mal del genocidi, és un problema universal. Així he començat i així voldria acabar. Naïs Toqué, Toda Rabà, moltes gràcies. Molt bé, acabem aquí aquest acte institucional en memòria de les víctimes de l'Holocaust. Només recordar-los que l'acte estrictament acaba aquí, però continua, de fet, amb la cerimònia del record aquí mateix a la plaça Sant Jaume ara mateix, i els convido a participar-hi. I com a dos detalls menors, si poden sortir per les portes del fons del carrer Sant Honorat i ens recordis de tornar als aparells que els necessitem per altres qüestions. Moltes gràcies.